Palma viu avui la nit de l'art. Fins a les 11 del vespre, els artistes exhibeixen el seu talent a galeries i espais de ciutat. Mil i un racons per recórrer i gaudir d'una nit especial en què la cultura n'és la protagonista. I a Eivissa tampoc no es queda enrere. Celebren la nit del patrimoni, en el seu cas, amb ball pagès, visites guiades pel nucli antic i portes obertes de museus fins a les 12 de la nit. Bon vespre, és una nit, com veus, especial, perfecta per passejar i gaudir de l'art. Ara només falta que el temps acompanyi. Estan especialment pendents els participants en la marxa d'Esguella Lluc a peu, que comença avui vespre. Aquestes que veus són imatges en directe de la plaça del Güell, a Palma, on, com veus, ja hi ha bon ambient. Abans que comenci la marxa, aquí faran un homenatge a les víctimes de la Covid i als col·lectius socials que lluiten contra la pandèmia. Els meixaires començaran a caminar poc abans de les 11 del vespre. La sortida serà esglaonada en fila índia per tal de mantenir la distància de seguretat i complir el protocol anti-Covid. Però ara mateix els organitzadors tenen la mirada posada en el cel, pendents que no plogui. Bon vespre, i precisament pel que fa al temps, avui vespre continuarem pendents d'aquest ambient perquè sembla que es podrien produir alguns ruixats, principalment al sector de la Serra Tramuntana, cap al nord i nord-est de Mallorca i també a Menorca. Per això l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat avisos grocs fins demà de matinada, primera hora de matí, per aquesta possibilitat de tempestes. Com podeu veure, cap al sector de la Serra Tramuntana i al nord de Mallorca es podrien arribar precipitacions de l'ordre de 20 litres per metre quadrat. No vol dir que plogui per tot, però allà on ho faci ho podria fer amb intensitat, aquests ruixats que es generen dins la mà balear i que podrien venir acompanyats d'activitat elèctrica. I això mateix és el que han tingut avui. De fet, a l'interior de Mallorca ha plogut amb força aquest migdia, amb 56 litres acumulat cap al sector d'Ariany. Aquí en podeu veure les conseqüències, aquests camps amarats, i com deia, no seran les darreres d'aquest cap de setmana. Demà, pensant també que tornarem a repetir precipitacions, uns ruixats i tempestes que també seran ben protagonistes al llarg d'aquesta pròxima setmana. Hi ha més notícies que us avançam ara mateix en titulars. Moltes gràcies. Tolo Gili ha estat elegit president del PIA Mallorca amb el 97% dels vots en el congrés celebrat avui migdia. Assegura que el seu objectiu és ara posar fi a la divisió interna del partit. Localitzen una altra embarcació amb migrants a Formentera, aquesta vegada a la Mola. Avui matí ja hi havia arribat una primera barca a Escaló de Sant Agustí. En total, la Guàrdia Civil ha interceptat 25 persones. El bus que recorre el centre de Palma ja és totalment gratuït. L'Ajuntament posa en marxa aquesta mesura per convèncer els ciutadans que no és necessari agafar el cotxe per fer les compres o per visitar els llocs més emblemàtics del centre històric i comercial de ciutat. Es retarda el programa de viatges de l'Imserso. Les agències de viatge en culpen el Ministeri en un any especialment dur per al sector. Un 20% de les agències que tancaren a les illes per mort de la Covid no han pogut reobrir. Per primera vegada, els pescadors recreatius s'impliquen en la vigilància de les reserves marines, aportant dades de les captures d'espècies tan valorades com el raó. El que més ha sorprès els tècnics és que enguany s'ha retardat el període de reproducció. Enguany, tots els raons o totes les femelles estan innovades. I això ja podem venir any rere any. La sabeda se va posar per protegir la cria. I quan van fer els estudis originals als anys 90, a partir del 15 d'agost, els raons havien deixat de cria. Ja vam haver d'ampliar la temporada de cria a dia 1 de setembre i ara ens trobem que a dia 1 o 2 de setembre els raons, tant aquí com a Eivissa, per tot on se van pescar, estaven ovats i ara ens planteja un problema de veure què fer. I èxit de convocatòria en el primer dia de la Fira Gastronòmica Arrels, amb productes tan saborosos com aquests que ara veureu. El caragol, criat a Menorca, ha estat un dels protagonistes de la fira, que arriba enguany en un format diferent, més reduïda i a l'aire lliure al Parc d'Esfreginal de Mó. Estarà oberta, per cert, fins demà a les 8 del vespre.
I el temps d'esports, bon vespre, 3 partits a casa i 3 empats. Aquest és el balanç de l'UD Eivissa com a local aquesta temporada segona. Avui s'ha repetit la història. Ha marcat primer el conjunt blau cel quan al minut 36 Javi Lara ha avançat els pitiusos. L'empat ha arribat a la segona part, en el 72, amb el gol de Brugmans. Això sí, 6 jornades de Lliga i la UD continua invicta. Una victòria i 5 empats. El Real Mallorca s'ha concentrat avui capvespre. Demà, a les 2 del migdia, rep el Villarreal, que suma 3 empats en els 3 partits que ha jugat i que aquesta setmana ha disputat competició europea. Els mallorquinistes, amb problemes a la defensa, venen de perdre a Bilbao. A Son Moix continuen invictes. Molt haurà de canviar de mala carrera perquè Joan Mir aconsegueixi l'objectiu de trecar-se al lideratge de Quartararo. El mallorquí, tercer al Mundial, partirà des de l'11a posició al Gran Premi de San Marino a Itàlia. El millor pilot balear ha estat Augusto Fernández, que surt tercer a Moto2. Després ho veurem tot.